anem per començar. Avui, a la conferència d'avui, que porta aquest títol de sortir de l'euro per sortir de la crisi, un tema molt oportú davant d'unes eleccions europees també que tenim el proper diumenge, a veure què significa això. El que ens visita avui és el doctor Antoni Soy, que és professor d'Economia Aplicada de la Universitat de Barcelona. Potser havia d'haver començat per presentar-lo dient que és un maresmenc, oi? Veí d'aquí. Ell és expert en la Unió Europea i forma part de diversos organismes assessors en nom de la Generalitat en diversos consells europeus. Va ser, en el seu marc més d'activitat política, va ser alcalde d'Argentona, això també a la prop d'aquí, i va ser secretari general del Departament d'Indústria i Empresa entre el 2006 i el 2011. En el seu darrer treball, que ha editat en forma de llibre, planteja els interrogants de l'arquitectura actual de la Unió Econòmica i Monetària i els avantatges i inconvenients de formar-ne part. Per tant, també un tema molt d'actualitat. Esperem a veure què ens diu. Diu una cosa que va ser un dels primers presidents de l'Escola Universitària del Maresme, la nostra escola, oi? Quan va ser president del Consell Comarcal. Per tant, no només la proximitat geogràfica ens l'apropa, sinó a més la seva implicació amb el centre en una etapa determinada. El deixem que ens imparteixi, com sempre durarà uns 3/4 d'hora la intervenció, 40-45 minuts, i després el torn obert de preguntes. Moltes gràcies. Bon dia. De fet, jo vaig ser president de l'Escola Universitària del Maresme quan no estava en un edifici tan maco com aquest. Estava en un edifici que també estava a prop del mar, però més a prop del mar, però no tan maco com aquest, evidentment. Bé, agraeixo molt a l'escola i a la seva directora, i a l'Oriol Rivet, que també hi ha col·laborat, la seva invitació per estar avui aquí per parlar d'aquest tema, que no sé si és apassionant per alguns, però per mi sí, que és parlar de l'euro i de la Unió Europea. De fet, el llibre que vaig escriure, que va sortir el novembre, es titula així, Sortir de l'euro per sortir de la crisi. De fet, jo li havia posat un altre títol, que és el subtítol, que és Catalunya i Europa davant de la crisi financera i de la crisi de l'euro. Però els de l'editorial em van dir, amb aquest títol no en vendràs cap. No és que ara se'n venguin molts de llibres, perquè amb la crisi no se'n venen molts, però em van dir, has de buscar un altre títol que sigui una mica més atractiu. I finalment vam trobar aquest títol entre tots, que era Sortir de l'euro per sortir de la crisi, amb un interrogant, bé, per plantejar justament això, fins a quin punt l'euro té avantatges i té inconvenients en relació a la situació que estem vivint ara, que és la de crisi. De fet, però el llibre tracta tres temes diferents. Tres temes diferents que estan relacionats. Jo en parlaré una mica de tots tres, però em centraré sobretot en el tema de l'euro. És a dir, per una banda el llibre parla de la crisi financera i econòmica, en general, que estem vivint com a mínim des de l'any 2008. Per una altra banda el llibre parla també de quines possibles alternatives hi haurien per fer front a aquesta crisi i finalment parla més concretament de la crisi de l'euro i davant d'aquesta crisi de l'euro quines coses, en quina situació estem i quines coses es podrien fer. Bé, per tant, en primer parlant de la crisi financera i econòmica en general, m'he permès posar aquesta cita d'un economista que tots vostès ho han sentit a parlar, que és un dels economistes més importants de la història i, evidentment, del segle passat, que és John Maynard Keynes, que als anys 30 va escriure sobre la Gran Depressió dels anys 30 del segle passat. I vostès saben que hi va haver una Gran Depressió. I va dir això, no? I a mi em fa gràcia aquesta cita perquè jo crec que si ens la llegim bé ens la podem aplicar a la crisi actual en molts sentits. Ell va dir, el món ha trigat a adonar-se que estem vivint a l'ombra d'una de les majors catàstrofes econòmiques de la història moderna.
Actualment, després veurem amb algunes dades, estem vivint també amb una catàstrofe bastant important en quant a crisi. Diu, ens hem ficat nosaltres mateixos en un embolic després d'haver comès errors perquè no acabem d'entendre com funciona l'economia. I això ens podrà portar a ser menys rics durant un temps o a ser més pobres durant un temps. De fet, la crisi el que fa és que finalment fa que siguem més pobres durant un cert temps i a nosaltres també el que ens ha portat o el que ens està portant la crisi que estem vivint és a ser més pobres durant un cert temps. Bé, aquesta crisi financera i econòmica que estem vivint, quines possibles causes o quines causes principals té? Sembla que hi ha un bastant consens en que aquestes són les principals causes de la crisi econòmica i financera actual. Si per una banda és una crisi que és una crisi financera. És a dir, per l'evolució de les coses, les finances van anar guanyant pes, cada cop més pes a l'economia. Per què? Perquè a partir d'un determinat moment es va decidir que era bo lliberalitzar les finances, desregular els sistemes financers i fer una política monetària, aquí en diem laxa, que vol dir de tipus d'interès baix. És a dir, els tipus d'interès eren baixos, per tant els crèdits eren barats, per tant la gent demanava més hipoteques, per tant les empreses demanaven més crèdits, per tant tothom s'endeutava. I per tant vam passar progressivament a viure durant els anys 80 i 90 en una economia en la que les finances tenien cada cop més importància per sobre de l'economia productiva, per sobre de la indústria, per sobre dels serveis, per sobre de l'economia productiva. Cada cop les finances guanyaven més i més importància. I la importància que van, és a dir, aquest excessiu pes de les finances va fer que en molts països es creessin bombolles, és a dir, es creessin bombolles immobiliàries o bombolles financeres, és a dir, que la gent es dediqués a comprar molts immobles o que la gent es dediqués a comprar molts actius financers, que els fes pujar de valor, que anessin pujant de valor. Per poder comprar això s'havien d'anar endeutant, però les bombolles tenen un problema, que qualsevol bombolla, sigui un globus, sigui una bombolla d'aquestes de sabó, sigui el que sigui, arriba un moment que peten. És a dir, les bombolles es van fer grans, els globus, si els anem inflant, es van fer grans, però si els anem inflant, arriba un moment que explota. Per què? Perquè arriba un moment que hem anat fent créixer tant el globo que arriba un moment que els que han permès que això creixés, que aquí són els que ens han anat donant crèdits per anar comprant noves cases, nous terrenys, nous actius financers, arriba un moment que diuen, home, aquesta gent que els estem donant crèdits ens els podran tornar? Llavors diuen, no, potser no, que no ens els podran tornar, no? I comença a passar que hi ha gent que comença a no poder tornar els crèdits que se'ls han donat, no? I a més, en molts països es van donar crèdits a gent que era molt evident que no els podien tornar. I a més, es van donar crèdits, per exemple, si el valor de la casa valia 10, es donaven crèdits per 15 o per 20. Perquè es deia, bueno, no passa res, et donarem un crèdit més gran del que val això. Clar, va arribar un moment que era evident que no es podien tornar els crèdits i llavors el que fan les institucions financeres és tallar de cop la concessió de crèdits i amb això la gent té problemes per tornar els seus deutes, per tornar els seus crèdits. I a partir d'aquí la bombolla explota, peta i comença la gran crisi financera que comença als Estats Units amb la crisi que se'n diu la subprime, de les hipoteques subprime, i després amb la caiguda de Lehman Brothers, i després aquesta gran crisi financera que comença als Estats Units es trasllada cap a Europa i produeix aquesta situació de crisi financera a tot el món. Però que es basa finalment en el fet que s'ha desregulat, s'ha liberalitzat tant el sistema financer, s'han fet unes polítiques monetàries de tipus d'interès tan baixes que el sistema financer ha passat a tenir un pes molt gran a l'economia, massa gran, excessiu. Segon lloc, segon problema segona raó per la qual
la crisi s'ha fet important. La crisi que estem vivint, després en parlarem més quan parlem de l'euro, la crisi que estem vivint, alguns diuen que és una crisi del sector públic, de que és deguda als grans dèficits públics que s'han produït. Però és que abans de que hi haguessin aquests dèficits públics, que s'han produït quan ja s'ha produït la crisi, el que es va produir va ser un gran endeutament privat i un gran endeutament de molts països amb l'exterior. Hi havia dos tipus de països. Els països com, per exemple, la Xina o Alemanya, que eren capaços d'estalviar més que no pas invertir, de tenir superàvits a la seva balança exterior i de concedir crèdits a altres països, i molts altres països, com per exemple Espanya, que el que feien era créixer endeutant-se. O sigui, el creixement es basava en endeutar-se cada cop més al sector privat i al sector exterior amb aquests altres països que podien concedir crèdits. Per tant, s'han produït uns grans desequilibris exteriors a nivell mundial entre aquells països que eren capaços d'estalviar més que no pas invertir i, per tant, de tenir superàvits en la balança per compte corrent, en la balança exterior, i, per tant, de convertir-se en creditors d'altres, i entre aquells països que el seu creixement només es podia produir a partir d'endeutar-se, de ser deutors, d'endeutar-se. Per què? Perquè no tenien suficient estalvi, cas d'Espanya, o d'Itàlia, o de Grècia, i s'havien d'endeutar per poder créixer, perquè el seu estalvi era insuficient i, per tant, tenien dèficits en el seu sector exterior. I el seu sector privat i el seu sector exterior s'havien d'anar endeutant. Aquests desequilibris exteriors de la balança de pagaments entre països també provoquen o contribueixen a provocar o a explicar el perquè de la crisi. Per altra banda, i de tot això en tornarem a parlar quan parlem de l'euro, perquè, evidentment, són causes que també contribueixen a la crisi de l'euro. Per altra banda, es produeix, des dels anys 80 del segle passat, com a mínim, un gran i continu creixement de les desigualtats en la distribució de la renda i la riquesa a nivell mundial i a nivell dels diferents països. És a dir, la classe mitjana cada vegada té més problemes, entra en crisi i, a més, es produeix una divisió social creixent entre les classes altes i mitges altes per una banda i les classes baixes i mitges baixes per una altra. Hi ha coses que hi ha gent que pot continuar fent perquè té suficient renda i coses que, després veurem dades per Europa, coses que hi ha gent que ja no pot fer, que abans podia fer i que ara ja no pot fer, que abans podia fer perquè s'endeutava i que en el moment que li tallen el crèdit ja no pot fer, i per tant es produeix aquesta divisió social creixent a l'economia a part de la crisi de la classe mitjana. Aquest creixement de les desigualtats és una altra causa de la crisi important. I finalment, també en parlarem, quan parlem de l'euro amb més detall, quan arriba la crisi els països decideixen fer polítiques d'austeritat. Decideixen que cal fer reformes laborals per reduir els costos salarials i els costos laborals i que cal fer polítiques de retallades en el sector públic, en les despeses del sector públic. Polítiques d'austeritat. Aquestes polítiques d'austeritat, com després veurem quan parlem de la Unió Europea, provoquen un cercle viciós que ens fa difícil poder sortir de la crisi. Ara, tornarem a parlar-ne quan parlem de l'euro i de la Unió Europea, que és on em centraré més. Bé, davant d'aquesta crisi, des del meu punt de vista, i això és el que defenso en el llibre, és a dir, davant de l'excessiva financiarització de l'economia, davant de l'excessiu pes de les finances a l'economia, el que cal per sortir de la crisi és retornar a l'economia productiva, és a dir, retornar a la indústria, als serveis a les empreses, a la indústria en el sentit modern del terme, no la indústria de les xemeneies que treien fum i que contaminàvem, sinó la indústria que potser està formada per tot un conjunt de gent que treballa amb ordinadors fent disseny en CAD/CAM per fer enginyers i científics que treballen amb ordinadors per fer
qüestions de disseny, o bé científics que treballen en uns laboratoris per fer també investigació perquè després es pugui fer menjar per animals o menjar per altres per persones que es puguin vendre i puguin ser productius. Per tant, una indústria, no en el sentit tradicional del terme que teníem la indústria, sinó en el sentit més modern, més actual del terme. Una indústria com les empreses que vostès tenen en el Tecnocampus treballant i proposant nous productes, proposant noves coses, etc. I a més, cal que passem d'aquests models de creixement que abans dèiem que s'havien basat fins ara o bé en l'endeutament, cas d'Espanya, cas d'Itàlia, cas de Grècia, o bé excessivament en les exportacions, cas d'Alemanya, cas de Xina, que han descuidat el consum intern, la inversió interna, i s'han dedicat excessivament a les exportacions. Les exportacions són molt importants, però atenció si només ens centrem en les exportacions, a uns models en què busquin un equilibri més gran entre exportacions i demanda interna. No n'hi ha prou amb exportar, és molt important exportar, però a part d'exportar també hi ha d'haver demanda interna, també hi ha d'haver consum intern i inversió interna. Si no, les economies difícilment poden créixer amb un cert equilibri. I acabo el llibre, de fet l'euro està entremig, acabo el llibre parlant del model nòrdic, és a dir, dels països nòrdics. Els països nòrdics vull dir Suècia, Dinamarca, Noruega, Finlàndia, Islàndia, si volen. És a dir, el model nòrdic, perquè a mi quan sigui gran, tot i que ja ho soc una mica, encara espero poder-ho ser una mica més, m'agradaria poder-me assemblar en els països nòrdics. Per què? I el llibre intento argumentar-hi, perquè evidentment els països nòrdics no són perfectes. Tenen coses que no els hi funcionen bé. Sobretot no els hi funciona gens bé el temps que hi fa. Això els hi funciona molt malament. Perquè hi fa molt fred, aquest any es veu que no n'ha fet gaire, però normalment hi fa molt fred, a més d'això es fa fosc durant moltes hores del dia a l'hivern, etc. A part de la broma aquesta, evidentment tenen coses que poden millorar i que han millorat, però si nosaltres mirem els indicadors de desenvolupament, qualsevol indicador, mirem l'indicador, per exemple, dels països que més inverteixen en R+D+I, en investigació i desenvolupament. Mirem l'indicador de desenvolupament humà, mirem l'indicador del World Economic Forum de competitivitat, mirem l'indicador dels països que són més transparents, mirem l'indicador dels països que són menys corruptes. Mirem l'indicador que mirem, els països nòrdics quasi sempre estan entre els 10 primers del món. Dels més de 200 països del món estan entre els 10 primers. Qual vol dir alguna cosa, no? Vol dir que deuen fer les coses relativament bé, perquè és que no és amb un indicador que estan molt bé, és que amb tots solen estar en els primers llocs del món, si no en el primer en alguns. Per exemple, el d'educació, Finlàndia està en uns nivells molt elevats. Bé, a part d'això, són economies industrials modernes que han buscat un equilibri entre les exportacions i el consum intern i la demanda interna. L'Economist, com vostès saben, la revista més important del món en economia, el The Economist es va posar no fa massa com a exemple, com a model a seguir per altres països, etc. I a més, una cosa que també cal que tinguem en compte és que de totes elles, només n'hi ha una, de totes aquestes economies, Finlàndia, Suècia, Dinamarca, Noruega, Islàndia, 5, de totes aquestes només n'hi ha 3 que estiguin a l'euro, perdó, a la Unió Europea, n'hi ha 2 que no estan a la Unió Europea, ni Noruega ni Islàndia, i només n'hi ha una que està a l'euro. Totes les altres no estan a l'euro. Evidentment, Noruega i Islàndia no estan a l'euro perquè no estan a la Unió Europea, però de les altres 3, ni Suècia ni Dinamarca no estan a l'euro. Estan a la Unió Europea, però no estan a l'euro, tenen la seva pròpia moneda. Si vostès van a Suècia, hauran de pagar amb corones sueques, i si van a Dinamarca hauran de pagar amb corones daneses, perquè no tenen euro. Si van a Finlàndia, sí, però Finlàndia té euro, la meva teoria és que Finlàndia té euro
perquè té al costat un país molt gran que els hi fa molta por, perquè entre altres coses els van tenir invadits durant bastant de temps, que es diu Rússia. I d'alguna manera estar a l'euro és una manera de protegir-se contra Rússia. Bé, jo em faig la pregunta, ens interessa semblar-nos-hi? La meva conclusió és que sí, però bé, evidentment hi pot haver gent que pensi que no. I entrem ja en el tema de l'euro. Els hi faig, si em permeten, els hi faré dues preguntes. És a dir, quants pensen de vostès que la Unió Europea és positiva pels ciutadans d'Europa? Sense por, vull dir el que pensin, vull dir, no passa res. Quants pensen que és negativa? N'hi ha un, em sembla que pensa que és negativa. Els altres vol dir que no hi han pensat mai, si és positiva o si és negativa. No, però perquè vegin, per exemple, a la Unió Europea fa una cosa que es diu cada semestre, fa unes preguntes als europeus, i això es diu l'eurobaròmetre. I una de les preguntes que fa és si són optimistes o pessimistes sobre el futur de la Unió Europea. A l'últim eurobaròmetre, el 51%, que és de la tardor del 2013, és a dir, de fa 6 mesos, eren optimistes el 51% i eren pessimistes el 43%. O sigui, el 51% dels europeus eren optimistes sobre el futur i el 43% eren pessimistes. Quan el 2007 eren el 69 optimistes i el 24 pessimistes. El 2007 no hi havia crisi. Ara hi ha crisi. A Espanya, aquests percentatges són el 48 i el 46. No tenim dades per Catalunya perquè això es fa a nivell d'estats. A Espanya el 48% són optimistes i el 46% són pessimistes sobre el futur de la Unió Europea. Eren en aquest moment. Segona pregunta. Quants dels presents pensen que l'euro és un bon negoci pels ciutadans d'Europa? I quants pensen que no és un bon negoci pels ciutadans d'Europa? Només han contestat 4, vol dir que la resta no hi han pensat. Doncs també tenim dades de l'eurobaròmetre sobre això. L'eurobaròmetre els hi pregunta a la gent si estan a favor o en contra de l'euro. I a nivell d'Europa, a la mateixa data, estaven a favor el 52% i estaven en contra el 41%. Ja veuen que no suma 100, però hi ha gent que, com aquí, diuen no sabe, no contesta. Per tant, no suma 100 per això, perquè hi ha gent que no contesta la pregunta. Però el 52 estava a favor i el 41 contra. 41% d'Europa. El 2007 era el 59 i el 34. Espanya, el 56 a favor, el 37 en contra. Home, són xifres que no són... Evidentment, hi ha més gent a favor, però són xifres que jo quan les vaig buscar per primera vegada i les vaig trobar, no em pensava que fossin tan altes, les de la gent que estava en contra de l'euro o que era pessimista amb la Unió Europea. No em pensava que fossin tan altes. Bé, una primera qüestió quan ens fixem en l'euro és que per molta gent ens han fet creure que l'euro és, o per molta gent l'euro és com una religió, com un dogma de fe. És a dir, no es posa en qüestió. Hi ha coses que no es posen en qüestió, no? Vull dir que és que ningú... Ja diu, ara aquest per què es planteja això de si l'euro s'ha de tenir o no s'ha de tenir, no? Vull dir, quines tonteries de plantejar-se, no? Vull dir, és evident, no?, que s'ha de tenir l'euro. Per tant, és com, per alguns és això, no? És evident, escolta, ara per què ens hem de plantejar aquest tema? Per altres no, altres són més actius i diuen, no, home, clar que hem de tenir l'euro. L'euro és molt important, no?, perquè és que l'euro... Ara bé, des del meu punt de vista, l'euro l'hem de veure com això. L'euro és un instrument. No és cap, no sé, cap déu, ni cap... És un instrument. Un instrument per què?
per aconseguir una cosa molt més important, que és la Unió Econòmica i Política Europea. O sigui, l'important què és? La Unió Econòmica i Política. Això és l'important, aquest és l'objectiu final. Aconseguir que Europa estigui unida econòmicament i políticament. I l'euro és un instrument per aconseguir aquest objectiu. Un instrument, com qualsevol altre, pot funcionar bé, pot funcionar regular o pot funcionar malament. Pot tenir problemes o no. Des del meu punt de vista, i és el que els intentaré transmetre, l'euro té bastants problemes, o té alguns problemes importants. Primer problema. Amb l'euro, els països perden qualsevol control sobre la moneda i sobre les polítiques econòmiques. És a dir, quan Espanya tenia la pesseta, Espanya, quan volia, podia emetre pessetes. I Espanya podia fer política monetària. Podia pujar i baixar els tipus d'interès. I Espanya podia devaluar o revaluar la pesseta. Perdó? Bueno, que feien molts. I Espanya podia fer política fiscal. Des de que tenim l'euro, Espanya no pot emetre euros. Els euros només els pot emetre el Banc Central Europeu. Per tant, Espanya ha perdut el control sobre la moneda. Qui diu Espanya, diu qualsevol altre país que estigui a l'euro. Dic Espanya perquè és el que tenim més a prop. Ha perdut qualsevol control sobre l'euro. L'utilitza però no el pot emetre. És com els estats americans, Califòrnia, que utilitza el dòlar però no el pot emetre. Perquè el dòlar només el pot emetre la Reserva Federal, el govern dels Estats Units. I el cas dels Estats Units és diferent del d'Europa, encara, després ho veurem. Per tant, i a més, Espanya no pot devaluar o revaluar l'euro. No pot devaluar si li convé la moneda o revaluar-la si li convingués. No pot fer política monetària, perquè només la pot fer el Banc Central Europeu. I política fiscal amb prou feines, perquè té un límit, que és que no pot passar del 3% de dèficit, teòricament. Perquè ara estem per sobre del 3%. De dèficit públic. Teòricament no pot passar del 3% de dèficit, segons els acords que han signat els països de la Unió Europea. Per tant, aquest és un primer problema, perquè, esclar, per a Espanya en aquests moments l'euro està massa alt, té un valor massa alt. A Espanya li convindria, a Espanya i a molts altres països els convindria que l'euro tingués un valor més baix. Per què? Perquè podrien exportar més i millor. I ara té un valor massa alt, però no pot fer res, perquè no el pot canviar. Per Alemanya, en canvi, o per Suècia, Suècia està fora, per Alemanya, en canvi, o per Holanda, l'euro està massa baix. Podria estar més alt encara. I per tant, això planteja una sèrie de desequilibris, de problemes. Segon, el que dèiem abans, és a dir, degut a l'euro, què significa? L'euro significa tipus de canvi fixe, és a dir, significa que no podem devaluar ni revaluar la moneda, només ho pot fer el Banc Central Europeu. Cap país pot devaluar ni pot revaluar la moneda. I per tant, es produeix una diferenciació entre uns països que es converteixen en creditors i uns països que es converteixen en deutors. Els creditors qui són? Bàsicament Alemanya, però els països que són més competitius, que són més capaços d'exportar i per tant que tenen superàvits en el sector exterior i per tant que poden prestar diners a altres països. Els deutors qui són? Els països com Espanya, com Itàlia, com Grècia, com Portugal, que tenen dèficits en la seva... com que l'euro està massa fort per ells, no poden exportar tant com necessitarien exportar, tenen dèficits en la seva balança exterior i per tant s'han d'endeutar.
Aquí els he posat dos gràfics que no els atabalaré massa, amb els gràfics. Aquest és d'Espanya, i aquí tenim, això d'aquí, el groc és el sector privat, i el morat és el sector exterior. Què va passar a Espanya quan l'economia creixia a partir del 94? Que el sector privat va començar a endeutar-se, fins a arribar a endeutar-se un 12% del producte interior brut. I això ho va fer bàsicament endeutant-se amb el sector exterior, que va arribar a endeutar-se fins a un 10% del producte interior brut. Espanya va començar a endeutar-se. Quan va arribar la crisi, el que va intentar, o el que ha intentat i el que ha fet ha sigut anar reduint l'endeutament del sector privat, anar tornant als deutes del sector privat i del sector públic. Això és Espanya. Què passa a Alemanya? Alemanya, des que va començar el creixement, què ha anat fent el seu sector privat? S'ha mantingut sempre amb xifres positives. És a dir, Alemanya no s'endeutava ni el seu sector privat ni el seu sector exterior, i per tant es podia convertir en creditor, podia donar crèdits a països com Espanya. Això evidentment crea pels països com Espanya convertir-se en deutors uns problemes molt importants, perquè esclar, vol dir que s'han d'anar endeutant, però arriba un moment que ja això els hi provoca una crisi, perquè els que els donen crèdits diuen no, jo ja no n'hi dono més, perquè si continuo donant més ja no me'ls podran tornar. Tercera qüestió. Com que no controlen la moneda, els països perifèrics, com Espanya, que s'endeuten massa, poden tenir problemes de fallida, o sigui, de falta de solvència i de fallida. Perquè, esclar, si s'endeuten massa pot arribar un moment que no siguin capaços de tornar els seus deutes. Què li va passar a Espanya el 2012? Que només se li donava crèdit si pagava una prima de risc altíssima. Per què? Perquè els mercats financers internacionals deien jo no m'enfio que vostès em tornin el que jo els hi deixaré per pagar el seu deute. Per tant, només els hi deixaré si em paguen una prima de risc que en aquell moment va arribar a ser del 5 o del 6%. O sigui, em paguen un sobreinterès pel que jo els hi presti del 5 o del 6%. Clar, això podria portar a un moment determinat en què el país no fos capaç de tornar el seu deute. Per exemple, vostès no sé si ho recordaran, jo sí que ho recordo, segur que l'Oriol i la Montse ho recorden. Va arribar un moment que a tot el món es parlava de que Grècia sortia de l'euro. Es deia Grèxit. Grèxit, i vostès saben que èxit en anglès vol dir sortida. Grècia, èxit. Grècia surt de l'euro. Tots els grans titulars del Financial Times, del The Economist, eren Grèxit. Xipre, és un país molt petit, però va sortir de l'euro durant uns dies. Per què? Perquè no eren capaços de tornar el seu deute. I per què Grècia no va acabar sortint? Perquè va rebre una ajuda molt important dels altres països europeus i del Fons Monetari Internacional. Però si no hagués rebut aquesta ajuda tan important, a canvi de fer polítiques recessives, d'austeritat, doncs no, hagués acabat sortint. I Espanya i Itàlia, en el moment en què van pujar tant les seves primes de risc, si no arriba a sortir el senyor Draghi, el president del Banc Central Europeu, dient que ell ajudaria els països perquè l'euro continués, etc., haguessin tingut també molts problemes. Per tant, els països perifèrics poden tenir problemes de solvència i perill de fallida. Quart, és molt dubtós que s'hagi avançat en la unió i integració econòmica en termes reals. Dèiem, l'euro és un instrument per aconseguir l'objectiu final, que és la unió econòmica i monetària. Perdó, econòmica i política. Aquí de moment estem amb l'econòmica. Ara, realment,
hem aconseguit avançar en la Unió Econòmica en termes reals? Home, per exemple, si mirem l'atur, fixin-se, aquí tenim Espanya. Els nivells d'atur d'Espanya en els últims, des de l'any 94 fins a l'any 2013, en diferents subperíodes. Clar, aquí tenim el de França, Alemanya, Itàlia i altres països com Suècia, el Regne Unit, que no estan a l'euro, o com Japó i Corea, per exemple. Però clar, si agaféssim Grècia estaria igual que Espanya. Si agaféssim Portugal estaria igual que Espanya. Per tant, si realment tenim unes diferències tan grans en les taxes d'atur, podem dir que hem avançat en la Unió Econòmica d'Europa. Si tenim uns nivells de pobresa que des de l'any 2007 al 2012 s'han incrementat d'aquesta manera tan brutal a Grècia, d'aquesta manera tan brutal a Itàlia, d'aquesta manera tan important al Regne Unit, d'aquesta manera tan important a Espanya, podem dir que hem avançat en la Unió Econòmica real d'Europa? Clar, jo com a mínim posaria amb un interrogatori. Cinquè, la Unió Política, dèiem, l'euro hauria de ser l'instrument que ens permetés avançar en la Unió Econòmica i en la Unió Política. Hem avançat en la Unió Política? Però ara hi ha eleccions al Parlament Europeu. Es diu, no, és que ara es presenten uns candidats, que van fer un debat l'altre dia, i aquests candidats es presenten per presidir la Unió Europea. Però l'altre dia sortia el senyor Van Rompuy, o no sé com es diu, Van Rompuy, en fi, no sé com es pronuncia, perquè que deia, ei, atenció, no és obligatori que sigui un d'aquests el president de la Unió Europea. Serà un d'aquests si el Parlament i el Consell de Ministres es posem d'acord. Si no, podem triar-ne un altre. Això no és gaire gran avenç en la Unió Política. De fet, fixin-s'hi bé, quines són les unions monetàries que funcionen? Per exemple, els Estats Units. Els Estats Units són 51 estats, em sembla que són 51, diferents, que tenen una única moneda, que és el dòlar. I funciona perfectament. Suïssa són no sé quants cantons que tenen una única moneda, que és el franc suís. I funciona perfectament. A Europa hi ha uns quants països que s'han unit per fer la unió monetària i que tenen l'euro, que no acaba de funcionar. Quina gran diferència hi ha entre els Estats Units i Suïssa per una banda i Europa per l'altra? Que els Estats Units i Suïssa són una unió política. Als Estats Units tothom vota per escollir el president. Aquí no votem per escollir el president d'Europa. Ells són una unió política. Molts economistes van dir, i la mateixa Unió Europea havia dit abans de crear-se l'euro, que perquè pogués funcionar la unió monetària, és a dir, l'euro, s'havia de fer una unió política abans. Que només si hi ha una unió política pot funcionar una unió monetària. I de fet, els fets ens demostren, en el cas dels Estats Units o de Grècia, que això és així. De Grècia, de Suïssa. Estats Units i Suïssa tenen una unió monetària i tenen una unió política, i els hi funciona. A Europa tenim una unió monetària, teòricament, uns quants països d'Europa, no tots, perquè no tots hi són, però no acaba de funcionar. Per què no hi ha unió política? I molta gent, torno a insistir, havia dit que si no hi havia unió política no hi podia haver unió monetària, o difícilment. Bé, curiosament, els països de la zona euro han crescut menys des de l'existència de l'euro i creixeran menys en el futur, segons el que diuen els organismes internacionals. Dades del Fons Monetari Internacional. En el període 86-99 encara no hi havia euro. Els països de l'euro creixen més que en el període 2000-2007, quan ja hi havia euro. França, Alemanya
Itàlia, Espanya creixen més quan no hi havia euro que després d'haver-hi euro. Cosa que no els hi passa, per exemple, a Suècia o al Regne Unit, que estan a la Unió Europea però no estan a l'euro. O bé, el Fons Monetari Internacional també calcula quin serà el creixement acumulat a partir del 2008 fins al 2018, fa una hipòtesi. Fixin-se, calcula que a tot el món el creixement acumulat serà del 37,3% del 2008 al 2018, en aquests 10 anys. Als Estats Units el 7,2%, al Japó del 28,6%, als emergents asiàtics el 78,5%, a l'Àfrica subsahariana el 57,8%, a Europa del 5,4%. És a dir, el Fons Monetari Internacional preveu que Europa creixerà molt menys, que l'eurozona, millor dit, creixerà molt menys que altres grans zones del món en els propers anys. Hi ha altres dades de les quals parlarem després. Ho estic allargant massa, Els països del sud s'han desindustrialitzat, per altra banda, mentre Alemanya i el seu entorn s'han industrialitzat, des que existeix l'euro. I aquí tenim l'índex de producció industrial. Alemanya, en l'índex de producció industrial, aquí té una petita baixada, però en general creix. Però fixem-nos què li passa, per exemple, a Espanya, que té una desindustrialització, el blau clar és tot el període, o bé França, que té pràcticament creixement zero, o bé Itàlia, que també disminueix. És a dir, en els països del sud es desindustrialitzen des de l'arribada de l'euro, mentre que Alemanya continua industrialitzant-se, continua tenint pes la seva indústria. Finalment, els països perifèrics estan condemnats a fer polítiques d'austeritat i aquestes polítiques els dificulten sortir de la crisi. Per què estan predestinats a fer polítiques d'austeritat? Perquè les polítiques d'austeritat són un cercle viciós. És a dir, què els hi passa als països com Espanya, que tenen crisi, recessió i elevats dèficits i deute públic? Però què els hi passa també? Que no poden devaluar, perquè existeix l'euro. Com que existeix l'euro no poden devaluar la moneda. Per tant, què han de fer? Han de fer el que se'n diu una devaluació interna. És a dir, han de baixar salaris i han de fer retallades de la despesa pública. Com que no poden devaluar la moneda, han de fer una devaluació interna, baixar salaris i retallar la despesa pública. Què provoca això? Això provoca que la demanda interna, és a dir, el consum que pot fer la gent, la inversió que poden fer les empreses, la despesa pública baixa. I això fa baixar el producte interior brut i provoca més recessió, perquè la baixa del producte interior brut dona lloc a més recessió. I per altra banda, com que baixa la demanda interna, disminueixen els ingressos públics. Com que hi ha menys consum, menys inversió, hi ha menys ingressos públics. L'Estat recapta menys. Per tant, continua el dèficit i el deute públic. I per tant tornem a estar aquí. Estem en un cercle viciós. És a dir, les polítiques d'austeritat no ens permeten sortir de la crisi, no ens permeten sortir de la recessió i del deute públic. Bé, aquestes polítiques, doncs, ens demostren que hi ha dificultats per avançar en la sortida de la crisi, especialment en els països perifèrics com Espanya, especialment en els països perifèrics com Espanya. Com deia abans, molts economistes van avisar en el seu moment o en posterioritat de la dificultat de fer una unió monetària sense tenir una unió política. Entre ells, molts premis Nobel. Aquí tenim una colla de noms de gent que va avisar en el seu moment de que no es podien fer, de que era impossible fer una unió monetària sense fer una unió política. Met és Premi Nobel, Krugman és Premi Nobel, Stiglitz és Premi Nobel, Sen és Premi Nobel, Mirrlees és Premi Nobel, Pissarides és Premi Nobel. És a dir, molts d'ells, Premis Nobel, van avisar abans o després de que era impossible fer una unió monetària sense tenir una unió política. Molts van avisar ja als anys 70 d'això.
I per altra banda, avui mateix, un nombre creixent d'economistes, fins i tot alguns partidaris de mantenir l'euro, perquè pensen que treure l'euro provocaria molts problemes. Aquí tenim algun exemple, Jordi Galí, un professor de la Pompeu Fabra, o millor dit, de la Barcelona Graduate, la Barcelona, com es diu? Barcelona... Exactament, Jordi Galí, o Martin Wolf, un dels comentaristes més importants del món econòmic que escriu al Financial Times. Han dit tots dos, si en el seu moment haguéssim sabut el que sabem ara, Espanya i els altres països perifèrics no haurien d'haver entrat a l'euro. Insisteixo, i aquestes són gent que ara diuen que sortir de l'euro seria molt problemàtic, que plantejaria molts problemes, per això dic aquí. Una altra cosa és sortir-ne un cop a dintre. Però el que sí que hi ha una podríem dir, quasi unanimitat entre els economistes, és que si s'hagués sabut el que sabem ara, els països perifèrics com Espanya no havien d'haver entrat a l'euro en el seu moment. Una altra cosa és un cop ets a dintre, sortir-ne és possible o no és possible. Aquí ja hi ha més discussió. Bé, això m'ho salto, ho dic perquè vostès poden pensar, bueno, aquest és un senyor que es dedica a la universitat, aquest senyor, bueno, jo no, es dedica a la universitat, no sap què fer i a hores perdudes es dedica a reflexionar sobre això. Aquí tenen un senyor danès que viu a Nova York, que és el Managing Director and Global Head of Currency Strategy de Nomura Securities. Nomura Securities és el banc japonès d'inversions més important del món. Aquest senyor, que per tant no és un senyor, és a dir, que es dedica a aconsellar als japonesos com han d'invertir els seus diners, ha escrit un llibre que es diu La caiguda de l'euro. Cal reinventar l'eurozona per, si es vol que les coses en el futur, per invertir, puguin funcionar. Per tant, els països perifèrics viuen en una creixent inestabilitat econòmica, política i social. Econòmica. Hi ha molts economistes que ho han estudiat i diuen tornar al deute que tenen països com Espanya requerirà com a mínim entre 15 i 25 anys. Tornar als nivells d'atur d'abans de la crisi requerirà com a mínim 20 o 25 anys. Per tant, això planteja, evidentment, uns problemes d'inestabilitat econòmica. Social, home, és a dir, clar, que augmenti, que l'atur sigui del 26% i que l'atur dels joves sigui de més del 50% i que es produeixin desnonaments freqüents, evidentment, crea una sèrie de problemes socials. I polítics, ara ho veurem diumenge, però hi ha països on es diu que guanyarà els partits partidaris no ja de sortir de l'euro en algun cas, sinó de sortir de la Unió Europea, com a França, el Front Nacional, o com a Anglaterra, a l'UKIP. Clar, evidentment aquesta situació planteja riscos creixents, econòmics, socials, polítics, i per tant s'haurà de fer alguna cosa, o més integració o ruptura de l'euro. Una de dues. Possibles alternatives. Vaig acabant, perquè em sembla que m'estic allargant massa. Possibles alternatives. Primera alternativa, que evidentment seria la millor, no hi ha dubte. No hi ha dubte, seria la millor, la unió política. És a dir, que Europa fos capaç de fer una unió política. Perquè llavors estaríem com els Estats Units, ells tenen el dòlar, nosaltres tindríem l'euro i seríem una unió política. I l'euro funcionaria perfectament com funciona perfectament el dòlar als Estats Units. Ara, una unió política a Europa no és fàcil. No és fàcil a curt termini, evidentment, i a mig i llarg termini tampoc, perquè Europa té una història molt llarga de guerres, de conflictes, d'enfrontaments, de llengües diferents, de cultures diferents, de legislacions diferents, etc. No és fàcil avançar en la Unió Política Europea. No és fàcil avançar-hi. Evidentment, insisteixo, seria l'opció millor, no hi ha dubte, la que plantejaria menys problemes.
Segona possibilitat, continuar com ara. Si continuar com ara vol dir que els països perifèrics continuen fent polítiques d'austeritat, que ja hem vist que no ens permeten sortir de la crisi, que estarem en una situació en la qual tardarem moltíssims anys a poder sortir del nivell d'atur que estem ara, moltíssims anys a poder tornar al deute si és que la podem acabar tornant. Aquesta situació, com ja hem vist, planteja molts riscos. És possible de sostenir durant molt de temps? És possible sostenir aquesta situació? Bé, els humans ens acostumem a tot, i de fet ja portem des de l'any 2008, o sigui, portem 6 anys. Per tant, a la millor podem portar-ne molts més. Però té uns riscos, sobretot polítics, insisteixo, i aquí a Espanya no ens n'entenem perquè vivim en un altre món, no? Però el debat que hi està havent en aquests moments als altres països europeus en relació a l'euro i a la mateixa Unió Europea és espectacular, és brutal. Aquí ningú en parla. És com si això no anés amb nosaltres. Aquí es parla d'altres coses. Però ningú parla de si ens convé o no ens convé estar a la Unió Europea, de si ens convé o no ens convé estar a l'euro. Això no en parla ningú. Als altres països hi ha un debat, a Anglaterra, a França, a Alemanya. A Alemanya hi ha un partit liberal que es diu que traurà el 7% dels vots, partit liberal, que diuen que s'ha de sortir de l'euro. A la majoria de països hi ha un debat molt intens sobre això. A Espanya no en parlem. Ara, podem continuar com fins ara? Podem continuar en situació de crisi sense rebaixar el deute públic? Al revés, que el deute públic vagi creixent i que ja estem quasi al 100% del deute públic? Podem continuar així? Durant quant de temps podem continuar? Sense que hi hagin explosions socials, sense que hi hagin problemes polítics, sense que hi hagin problemes econòmics. No, problemes econòmics n'hi ha. Tercera possibilitat, una sortida individual. Que algun país digui, escolti, jo ja no puc aguantar més. Per tant, surto. Evidentment, això seria molt complicat. Això seria molt complicat. Molt. Perquè sortir voldria dir, és a dir, això no es pot fer de dir, no, escolti, sap què? Jo demà me'n vaig de l'euro. Si algú decidís sortir, hauria d'arribar a un acord amb els altres països. Hauria de fer un procés de transició. És a dir, s'hauria d'arribar a tota una sèrie d'acords molt complexes i complicats. Per tant, és una solució molt complexa i molt complicada. Que un país decidís sortir de l'euro. Però, se sap, no? I evidentment si aquest país fos un país gran com Itàlia, com França, com Espanya, lògicament això, des del meu punt de vista, voldria dir que la Unió Econòmica i Monetària, que l'euro, s'ha acabat. Quarta possibilitat que plantegen alguns, que és el que se'n diu la dissolució controlada de l'euro. És a dir, que d'una manera controlada l'euro es dissolgués. Per exemple, una possibilitat seria que els països del nord, Alemanya i companyia, sortissin de l'euro i deixessin l'euro pels països del sud. Amb la qual cosa, la moneda d'aquests països que sortissin ràpidament es revaluaria i l'euro passaria a tenir un valor que és el que ens convindria en els països del sud, més adequat a les possibilitats de les nostres economies. Això és complicat perquè faltaria que Alemanya i aquests altres països estessin disposats a fer-ho. Requeriria una certa generositat i una certa solidaritat per part d'Alemanya i companyia. Una altra possibilitat, que és passar de l'euro com a moneda única, és a dir, l'euro és la moneda única, passar a l'euro com a moneda comú. És a dir, que cada país tingués la seva pròpia moneda, però que s'utilitzés l'euro com a moneda comú en els intercanvis amb els Estats Units, amb el Japó, etc. Llavors, cada país podria tenir un tipus de canvi amb els altres amb la seva pròpia moneda i això li permetria poder jugar a nivell intern i amb l'euro a nivell extern amb els altres països. Bé, aquí hauríem d'entrar molt més a fons en aquesta història.
Acabo, Bé, sortir de l'euro, si l'euro s'acabés, voldria dir que hi hauria uns països que passarien a tenir la seva moneda, que la seva moneda es revaluaria, guanyaria valor, i alguns països que perdria valor. En alguns països es devaluaria la moneda i en altres es revaluaria. A Alemanya es revaluaria, a Espanya es devaluaria la seva moneda, si passessin a tenir de nou una nova moneda. Però pels països com Espanya, si es devalués la moneda, què voldria dir? Que podria tenir més competitivitat, seria més capaç de vendre productes a l'exterior, que podria tenir els instruments per lluitar contra la crisi, perquè recuperaria la política de devaluar, recuperaria la política monetària, recuperaria la política fiscal, que com que podria créixer, podria tenir més recursos públics i privats per fer reformes i per tornar al deute, que podria tenir més recursos per tornar-se a industrialitzar, perquè en aquests últims anys ens hem desindustrialitzat, que es podria avançar més fàcilment en el mercat intern i la Unió Econòmica i que podria tenir uns comptes externs equilibrats i simètrics. Problemes. Evidentment, també pot tenir problemes, la devaluació per un país com Espanya. Un problema que es diu és que es produiria una devaluació espantosa de la moneda. Això no és cert. Això no és cert. És a dir, com a molt, és a dir, de fet, la moneda, l'euro, ja s'ha devaluat respecte al dòlar. S'està devaluant des de l'any 2001 respecte al dòlar. L'euro ja s'està devaluant respecte al dòlar des de l'any 2001. Revaluant s'està. Està guanyant valor. Per tant, en el moment en què passés això es podria produir una situació, per tant, contrària. I, per exemple, si mirem els preus, a Alemanya, per exemple, es produiria una revaluació del 10%. En el país que més devaluació es produiria seria Espanya, seria del 8%, no del 50%, com diuen alguns, o del 20%, com diuen alguns. Com a molt, la devaluació que es produiria seria del 8%. Segon problema que hi pot haver, l'especulació. És a dir, que si es surt de l'euro i es devalua, hi pugui haver especulació. Això implicaria que hi hauria d'haver un control de capitals durant un temps, s'haurien de controlar els capitals durant un temps, i s'hauria de tornar a regular el sistema financer. És a dir, aquesta desregulació tan brutal que hi ha hagut del sistema financer s'hauria de tornar a regular perquè no es produïssin, és a dir, per poder controlar aquesta possible especulació. Una altra possibilitat, que es produeixi inflació. Evidentment, hi ha aquesta possibilitat, però per tant això caldria anar acompanyat d'una política de rendes, és a dir, una política de rendes que vol dir aconseguir que a tots els països els salaris creixin al mateix ritme que la productivitat. I amb això no hi haurien tensions inflacionistes. I finalment, què passaria amb el deute? Diu, no, esclar, és que si se sortís de l'euro i es devalués la moneda, el deute que tenim ara augmentaria d'una manera brutal. Això no és ben bé així, perquè existeix una llei internacional que es diu Lex Monetae, que diu que lo important no és en quina moneda t'has endeutat, sinó en la llei de quin país t'has endeutat. És a dir, si tu t'has endeutat en euros però ho has fet en la llei espanyola i Espanya canvia de moneda, automàticament el teu deute passa en la nova moneda. Per tant, si es canvia la nova moneda, un euro o una pesseta o el que sigui, doncs el teu deute que tenies en euros passarà a 100 pessetes. El que hagis fet en la llei del país, si ho has fet en la llei d'un altre país, evidentment continuaria sent en euros. S'ha calculat aproximadament que en el cas d'Espanya els deutes que estan fets en la llei pròpia i per tant que passarien a ser la nova moneda poden arribar a ser del 75% més o menys. És a dir, que només un 25% dels deutes continuarien sent en euros, la resta passaria a ser la nova moneda. I em sembla que amb això acabo. Sí, amb això acabo. Bé, simplement, per acabar, dir que l'euro planteja una sèrie de problemes.
Si volen podem parlar de les avantatges, jo no n'he parlat perquè que tothom en parla sempre de les avantatges, no n'he parlat, però vaja, les avantatges que té l'euro bàsicament es resumeixen en poquetes, que no hem de canviar la moneda quan anem d'un país a l'altre, en què les empreses, com que no han de canviar de moneda, tenen menys costos de transacció, etc. Però els països que no tenen euro, com Suècia o com la Gran Bretanya, Suècia, per exemple, té empreses supercompetitives que funcionen perfectament, que no se n'han anat del país per no tenir euro, s'han continuat mantenint en el país i que són de les més competitives en molts dels seus sectors. I això no els hi planteja problemes, o no els hi ha plantejat problemes i ells tenen molt clar que no han d'estar en l'euro. Bé, jo no m'allargo més perquè m'he allargat molt i agrair-los la seva atenció i a la seva disposició. Hi ha un micro, si voleu. Aquí hi ha un micro. Home, sí, potser no et sentiré. Digues. Què? Perdó? Vostè què ha fet bé Grècia acceptant l'ajuda per part del Banc Central Europeu en comptes de sortir de l'euro i que diguem que el sistema social, la societat, no es vindrà baix? Bueno, a veure, això és dir, fer aquest tipus de previsions és sempre complicat, no? Si ha fet bé o ha fet malament. Jo li puc dir, és dir, des del meu punt... Digui. L'ajuda que han rebut també se suma al deute que ja tenen. Oh, clar. És dir, per una banda, l'ajuda que han rebut se suma al deute que ja tenen i per una altra banda han rebut aquesta ajuda però al mateix temps els hi han posat una sèrie de condicions, que és que havien de baixar els salaris, que havien de fer retallades, etc. I això els hi agreujava la crisi, que és aquest cercle viciós. O sigui, el que és evident és que amb aquesta situació sortir de la crisi, és a dir, no es tenen els instruments per lluitar contra la crisi. Ara, bé, no cap. Passa que aquí la gran pregunta és, jo crec, si em permeten a mi fer-me una autopregunta, no, fer una pregunta i deixar-la a l'aire, fer una pregunta retòrica, que es diu. La gran pregunta és, Alemanya i els bancs, que en el fons són els que se'ls hi deuen les coses, tenen clar que cobraran tot el deute de Grècia, d'Espanya, de Portugal, o tenen clar que hi ha una part d'aquest deute més o menys important que ja no la cobraran mai? Aquesta és la gran pregunta. Jo crec que ho tenen clar i que realment Alemanya el que penso jo que potser busca és tenir un deute vital en molts altres països, perquè potser tallar o assumir una pèrdua d'aquest deute implicarà després una sèrie de Però a veure, és a dir, històricament, sempre que hi ha hagut situacions com semblants a aquestes, que al llarg de la història n'hi ha hagut altres, no? Sempre que hi ha hagut situacions semblants a aquestes històricament, la cosa s'ha acabat normalment amb què una part del deute s'ha condonat, una part del deute s'ha perdonat. Per què? Perquè o bé es perdonava o bé aquell país s'enfonsava. Per tant, arribava un moment que diu, bueno, escolti, vostè si ja no pot tornar-me més, doncs no em torni més. Això sempre històricament s'ha acabat així. Ara, esclar, mentre es continuï com ara, per què els hi convé en els bancs, en els bancs i els mercats financers internacionals, per què els hi convé continuar com fins ara? Els hi convé perquè mentre es continuï com fins ara, ells van recuperant una part del que els hi deuen. És a dir, quan ja no puguin recuperar més ja veurem el que es farà, però mentre es continuï com ara, ells van recuperant cada mes una part del que els hi deuen. Per tant, això ja els interessa. Permeti'm, em sembla que ja hi havia una altra persona que volia fer una pregunta, però permeti'm més una altra cosa. És a dir, una altra cosa que no he dit i que ara em sembla important de dir és que a vegades això de dir, home, però si s'acabés l'euro, si s'acabés la unió monetària,
això seria una catàstrofe. A veure, en els últims 100 anys hi ha hagut en el món 70 unions monetàries que han fracassat. 70, que potser no eren tan importants com la Unió Europea. Però, bueno, alguna, Déu-n'hi-do, l'important que era, una que va fracassar va ser la de la Unió Soviètica. Quan la Unió Soviètica se'n va anar a pique, la unió monetària que tenien tots els països que formaven la Unió Soviètica, que es van independitzar, van deixar de tenir el ruble com a moneda. Per tant, aquesta va fracassar en el moment en què la Unió Soviètica es va enfonsar. I, bueno, ha passat alguna cosa? Home, sí, segur que han tingut problemes, segur que això porta problemes. Però cap país ha desaparegut, cap país s'ha mort, podríem dir, no? Suposo que ho diuen pel fet que l'euro té un poder superior al dòlar i és una moneda de les més... No, té un poder superior al dòlar, això no s'ho cregui mai, Primera, és a dir, l'euro puja respecte al dòlar, es revalua, però si nosaltres mirem les divises internacionals que s'utilitzen en el comerç internacional, el 61% o el 62%, no recordo, continua sent dòlars. Els euros que s'utilitzen a nivell internacional em sembla que estan entre el 20 i el 25. Per tant, continua fent-se en dòlars. És a dir, a nivell mundial, em sembla que és el 62 o una cosa així, es continua fent en dòlars. Ha baixat des de que es va... I no ha baixat des de que es va crear l'euro, Continua sent la mateixa proporció que era quan es va crear l'euro. L'euro sí que ha pujat respecte a quan es va crear ara. Llavors no me'n recordo quan era i ara és el 20 i pico. Però el 60 i pico, el 20 i pico. Per tant, l'euro, una altra cosa que es deia en el seu moment és que, no, esclar, els americans, perquè molts dels que deien que l'euro no funcionaria eren americans. Deien, no, és que els americans el que no els interessa és que l'euro funcioni perquè els hi farà competència. No és veritat. El dòlar continua sent molt més important que l'euro a nivell dels intercanvis internacionals. Una altra cosa és que l'euro guanyi valor respecte al dòlar, que això, insisteixo, això als europeus que exporten ens va malament, que l'euro guanyi valor respecte al dòlar. Això als exportadors europeus ens va malament. Sí, però Alemanya podria permetre's, com que té un superàvit molt gran de la seva balança per compte corrent, encara podria permetre's un euro més alt. I continuaria tenint un dèficit molt gran de la seva balança per compte corrent. O sigui, Alemanya no té... Els que tenim problemes som els que tenim un dèficit exterior, no els que tenen un superàvit. M'ha semblat que allà algú aixecava la mà o no m'he equivocat? No. És un moment que trec la bola de vidre. No ho sé, però vaja, jo no ho sé, però espero que no. No ho sé, però espero que no. No ho sé, però espero que no. No ho sé. I no crec que hi hagi ningú que ho sàpiga. Vaja, no sé si algú ho sap, però jo no. De moment no sembla que el conflicte armat pugui venir per la crisi de l'euro, no? Vull dir, potser el conflicte armat pot venir per una altra banda, no? Pot venir, per exemple, per Ucrània, no? Perquè... A la crisi en general. No ho sé. De fet, és clar, els europeus, quan no tenim una guerra a casa nostra, ja ens sembla que no hi ha guerres al món. Perquè no tenim... És a dir, nosaltres diem, no, esclar, és que l'última guerra, estem parlant de la Segona Guerra Mundial, però des de la Segona Guerra Mundial hi ha hagut la tira de guerres. El que passa que han estat al Vietnam, a Camboya, a molts països d'Àfrica, a Iran, a Iraq... Clar, i ens sembla, però esclar, guerres n'hi ha sovint, podríem dir. Passa que no són aquí. Vull dir, clar, ens sembla que com que no són aquí ja no hi ha guerres. Està bé, Guita, i
No, jo em defineixo com un europeista escèptic, que és una mica diferent. Un euroescèptic són els que volen sortir d'Europa. O sigui, els euroescèptics serien els anglesos, aquests de l'UKIP, que diuen no, nosaltres volem sortir d'Europa. Jo sóc un europeista perquè penso que Europa és important, però escèptic perquè penso que Europa no funciona bé i perquè crec que l'euro és un mal instrument. Per tant, jo em considero europeista, però escèptic en el sentit que crec que hi ha moltes coses a millorar en el funcionament d'Europa i que l'euro, efectivament, l'euro sí que crec que és un instrument que no funciona bé. I no funciona bé no perquè sigui dolent ni bo l'euro, sinó perquè no hi ha les condicions perquè funcioni bé i bàsicament no hi ha la unió política a Europa, que és el que fa que als Estats Units el dòlar funcioni perfectament, perquè hi ha la unió política, no? És més fàcil resoldre la unió política que no pas canviar la moneda, canviar la governança, en definitiva. És el que es planteja amb aquestes eleccions una mica que anar avançant en això. Canviar la governança, és a dir, canviar la unió política, però és que, torno a insistir, la unió política, què vol dir la unió política? És a dir, aquí entraríem en una altra discussió molt més... Sí, bueno, però la unió política és només una cosa tecnocràtica o és una cosa de democràcia a fons? Aquest és el gran debat des del meu punt de vista. És a dir, si fer la unió política és una cosa purament tecnocràtica, fer-la des de dalt, no? Bueno, ja s'estan intentant fer coses, però no s'acaba d'avançar, perquè, no ho sé, tu veus, quan la fan reunions els ministres europeus, mai acaben de prendre una decisió. Per exemple, la Unió Bancària Europea, per exemple. La Unió Bancària Europea, no? Va començar amb molta força. Sí, anem a fer la Unió Bancària Europea. Va començar amb molta força. Però al final s'ha acabat amb molt poca cosa i, a més, a començar-la a fer, ara no recordo quin any és, però d'aquí 3 o 4 o 5 anys. M'explico? És a dir, que tot costa, és a dir, avançar, fer una passa, costa moltíssim. Tu que ets molt coneixedor de la història econòmica d'Espanya, la història d'Espanya en gestió econòmica, fallides econòmiques, devaluacions salvatges, l'alternativa no sembla que sigui massa millor, no? Quina alternativa? Tornar una passeta gestionada des d'aquí, sense cap mena de disciplina, el que històricament hem viscut no és precisament massa engrescador, no? Al llarg de la història, Sí, bueno, però a veure, aquesta és una de les teories, de dir, escolta, com que nosaltres som uns ineptes, no, deixa'm l'argument, com que nosaltres som uns ineptes i no ho sabem fer-ho bé, posem en mans els alemanys, que ells sí que ho saben fer bé, i llavors funcionarem bé. Espera, aquesta és una teoria, posem sí, bueno, però en mans dels europeus vol dir en mans dels alemanys i dels francesos. A veure, siguem realistes aquí, Bueno, els alemanys són els que han marcat la pauta, si estudies bé la història, de com ha anat Europa. Llavors, com que nosaltres som uns incapaços, posem en mans dels alemanys, que ells sí que ho saben fer bé. Bueno, escolta, els alemanys són els que... Clar, perquè diu, no, és que abans dèiem, és que Espanya, Grècia, Portugal ens hem endeutat molt. Però ens hem endeutat molt per què? Qui ens donava els crèdits? Els alemanys. I quan es dona un crèdit, qui és més responsable, el que rep el crèdit o el que el dona? El que el dona no, és el que hi entén, perquè el que el rep, escolta, a mi se'm donen un crèdit barat, el que hi entén i el que ha de dir, escolta, jo a vostè no li dono el crèdit perquè vostè no me'l tornarà, és el que el dona. Això qualsevol persona que es dediqui a les finances ho sap, que, escolti'm, el senyor que ha d'estudiar i que ha de decidir si dona un crèdit o no, perquè aquella persona a la qual li dona li podrà tornar, és el que el dona. El que ens ha permès fer aquest desenvolupament del sector immobiliari fora de tota mida durant els anys del creixement a Espanya, etc., són els crèdits que ens donaven els mercats financers, bàsicament els que... Si el Banc d'Espanya no compta res, ja. Vale.
és més complicat. Però, en el fons, vull dir, no, però ara estava intentant desmitificar això que els alemanys ho fan tot bé. Exactament, com quasi tothom, per altra banda, vull dir, com quasi tots els països. Els alemanys miren bàsicament per ells i llavors els alemanys que ja els anava bé aquella situació, perquè ells, mentre les coses van funcionar, ens deixaven crèdits, amb això aconseguien uns interessos i a més aconseguíem que nosaltres tinguéssim diners per comprar-los els seus productes. Bueno, però amb això compràvem els seus productes. Bàsicament els anava de nassos mentre la cosa funcionava. Clar, la qüestió és en el moment en què això deixa de funcionar. Però, clar, els que van donar-nos a crèdits i podien no haver-nos els donats, si pensàvem que nosaltres érem el que diuen ara, uns malgastadors, una gent que no sap administrar-se, etc. El que no ens havien d'haver donat crèdits eren ells. Jo no dic que aquí no tinguem problemes, no dic això. Tu m'has dit una altra cosa, jo t'estava responent el que em deies de que posar-se en mans dels alemanys, i jo, vaja, jo no... Tu veus que l'alternativa seria gaire engrescadora? L'alternativa, bueno, jo crec que... Per mi el que no és engrescador és la situació actual, i per mi el que no és engrescador és posar-se en mans dels alemanys o de qui sigui, vull dir, de les persones que van fer fora el govern grec per posar-hi un tecnòcrata, el govern italià per posar-hi un tecnòcrata. A mi això no m'interessa, sincerament. Llavors, si ara un d'aquests països tan endeutats es planta i diu que no paga més, què seria culpa d'Alemanya per haver donat el crèdit? Això de la culpa... Que mala anàlisi. És a dir, hi haurien responsables, és a dir, evidentment que el país també tindria responsabilitats, però Alemanya i els països que han deixat els crèdits també en tenen de responsabilitats. Per tant, haurien d'arribar a un acord, haurien de fer un pacte i haurien de dir, escolti, jo no li puc tornar més diners, doncs escolti, quina part d'aquests diners em deixa que no li torni? O, en lloc de tornar-li amb els 20 anys que havíem pactat, em deixa tornar-li amb 50 anys. Molt probablement. Sí, a mi em sembla bé, jo crec que s'hauria d'avançar. Ara, per què no s'avança segurament? Per el que deia abans, perquè de moment, mentre les coses van tirant, els acreedors van recuperant una part dels crèdits. Per tant, qui dia passa any empeny, que diu aquell, no? És a dir, se segueix la política de qui dia passa any empeny. Que és una mala política, jo estic d'acord amb vostè, és a dir, el millor seria mirar-ho racionalment i dir, escolti, què cal fer ara aquí? Com va dir una vegada un senyor que ara es presenta per president de la Unió Europea, que es diu Juncker, aquest senyor una vegada va dir, escolti, nosaltres els polítics ja sabem molt bé el que cal fer. Això es pot trobar, és una cita que va fer un dia. Ja sabem molt bé el que cal fer. El que no sabem és com fer-ho i tornar a guanyar les eleccions. M'explico? Aquest és un problema, perquè, és a dir, jo crec que hi ha molta gent que sap què convindria fer. Ara, segurament fer-ho faria que després no tornés a guanyar les eleccions perquè faria coses que no serien populars. Això, per exemple, els nòrdics, aquí torno a la meva tesi del principi, els nòrdics als anys 90, principis dels anys 90, van tenir una crisi molt forta, tant Suècia com Finlàndia. I van fer governs de coalició, van fer reformes a fons i després aquests països han anat molt bé. I, per exemple, Suècia pràcticament no ha notat la crisi. Ara, els senyors que van fer reformes als anys 92, 93, 94, les següents eleccions no van guanyar. Però estaven disposats a fer-ho. Escolta, s'han de fer aquestes reformes? Doncs les fem. Si després no guanyo... Ara, cal algú que tingui la suficient valentia de dir jo faré les reformes que calen encara que després perdi les eleccions. En el fons, a la vida sempre acabem a la política, perquè en el fons moltes de les coses que passen tenen explicacions polítiques. Molt bé.